Puig anuncia que es redefiniran les regles del joc perquè els ajuntaments puguen adaptar les inversions de la Generalitat a les noves prioritats. El cap del Consell destaca el clima de cooperació i enteniment entre l'Ajuntament de València i la Generalitat. La Generalitat ha fet pública després de 17 anys d’opacitat total la informació relativa a les cinc concessions administratives sanitàries que va subscriure l’anterior govern. La Consellera de Sanitat ha destacat que un dels aspectes que criden l’atenció en els contractes és la renúncia de l’administració a tindre una capacitat sancionadora. El govern provincial de Castelló sol·licita a la Unió Europea que mantinga la protecció del taulell espanyol davant l'amenaça xina. El Consell Local de l'Esport comença a caminar a Vila Real amb la definició de la nova gala de l'esport com a primer repte. L'Ajuntament de Borriana ha aconseguit recuperar més de 450.000 euros d'avals per falta d'execució d'obres pendents de cobrament desde la legislatura anterior. Benvinguts a l'informatiu de TV4, la seva televisió de proximitat. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat durant una visita institucional a l'Ajuntament de València que es redefiniran les regles del joc perquè les entitats locals puguen redefinir les inversions de la Generalitat per als pròxims anys. El cap del Consell destaca el clima de cooperació i enteniment entre l'Ajuntament de València i la Generalitat. El cap del Consell ha destacat el clima de cooperació i enteniment entre la Generalitat i l'Ajuntament de València, després de la reunió que ha mantingut amb l'alcalde d'aquesta ciutat, Joan Ribó. Amb dues institucions treballen per aconseguir un contracte programa de l'Estat amb l'Agència de Mobilitat Urbana, d'acord amb les necessitats de la capital del Túria. El que a petició de, de l'Ajuntament, tant de València com d'altres ajuntaments, anem a fer és... Eh reestablir les regles del joc perquè els ajuntaments actuals, les corporacions actuals, puguen definir aquestes inversions que estan plantejades en uns altres ulls del passat. Ara crec que és bo que es pugui ajustar als nous criteris, als nous projectes, a les noves prioritats de les corporacions i per això farem o bé un canvi en la llei de règim local que s'està plantejant o fins i tot una nova llei per tal de resoldre el marc que significa eh, la inversió de la Generalitat durant els propers anys. El president Puig ha anunciat que restabliran les regles de joc perquè els ajuntaments puguen adaptar les inversions de la Generalitat a les noves prioritats. En aquest sentit, l'alcalde de València, Joan Ribó, ha insistit en la necessitat de condonar l'endeutament de la ciutat, de la mateixa manera que s'ha fet a altres ciutats de la resta de l'Estat. Hem de buscar una eixida en el marc d'un govern progressista a aquests famosos 440 milions d'euros de deute pues que s'han de, de condonar d'alguna manera, de la mateixa manera que es van fer en Sevilla, que es va fer en Barcelona, que es va fer en Saragossa o que es fa contínuament en Madrid. D'altra banda, a la reunió també s'ha analitzat el procés de licitació del pàrquing de la ciutat de Bruges i de les obres que s'han de realitzar per posar-ho en funcionament tan pront com sigui possible. El cap del Consell ha visitat a Castelló la seu central de la Unió de Mutuers i el seu Institut de Traumatologia, on ha recorregut les seues instal·lacions. En la seva visita, el president Puig s'ha referit a la Unió de Mutuers com un referent per a la prevenció. A més, ha valorat la contínua renovació de les seues instal·lacions i el seu esforç continu per disposar de nous equipaments. La Unión de Mutuas es un claro referente en la lucha contra los accidentes laborales. Por ello, desde la Generalitat Valenciana se pretende promover esta colaboración público-privada desde la transparencia buscando los elementos básicos de cooperación para que el sistema público de prevención sea lo más eficiente posible. Así lo ha expresado el presidente de la Generalitat, Chimo Puig, durante la visita a la sede central de la Unión de Mutuas y del Instituto Traumatológico de Castellón. El jefe del consejo ha visitado las instalaciones acompañado del presidente de la Unión de Mutuas, José María Gonzalvo. Es fundamental que nuestras empresas, que han atravesado por situaciones muy complicadas durante esta crisis, ahora también hagan un, un esfuerzo suplementario en, en la prevención de accidentes. Tenemos que invertir en lo más importante y no hay nada más importante que el capital humano. Por tanto, esta es una cuestión fundamental. De esta manera, el Consejo pretende destacar la labor fundamental que desempeñan las mutuas en el ámbito laboral, todo ello para intentar ofrecer la mejor asistencia posible a las trabajadoras y a los trabajadores. Més coses. La Generalitat ha fet pública després de 17 anys d'opacitat tota la informació relativa a les 5 concessions administratives sanitàries que va subscriure l'anterior govern i que ja estan a disposició de tota la ciutadania en el portal de transparència GVA oberta. En concret es tracta dels contractes per a privatitzar la gestió de l'assistència sanitària en els hospitals de la Ribera, Torrevieja, Dènia, Manises i Elx, que van ser firmats entre 2003 i 2010 i afectaren les prestacions sanitàries de quasi un milió de valencians, s'entorn del 20% de la població valenciana. El Caraz ha ressaltat el valor informatiu i simbòlic de publicar per fi en una documentació que afecta una matèria tan sensible com la salut i que en este cas fa llum per a entendre què ha succeït amb la sanitat a la comunitat valenciana durant anys. Després de preguntar-se què hi havia en eixos documents que no es podia fer públic a pesar de les peticions dels grups parlamentaris durant tant de temps. La consellera de Sanitat ha destacat que un dels aspectes que criden l'atenció en els contractes és la renúncia de l'administració a tindre una capacitat sancionadora clara davant de possibles incompliments o actuacions potencialment punibles, ja que no inclouen un règim de penalització detallat. La consellera ha explicat que la documentació publicada evidencia que mai s'ha realitzat una auditoria de comptes, mai es va realitzar una auditoria d'inversions i pitjor encara, mai es va realitzar una auditoria assistencial que garantia l'equitat en prestacions oferides per les concessions respecte dels departaments de gestió pública. A pesar d'estar previst per l'adjudicatari, se sotmetrà a una auditoria integral anual realitzada per la Generalitat Valenciana. La Generalitat i el Port de València col·laboraran en la creació d'un centre de formació específic en matèries portuàries. Així ho ha anunciat la secretària autonòmica d'Economia, Maria José Mira, després de la reunió mantinguda amb el president de l'Autoritat Portuària de València i amb el director general. Mira ha detallat que el Port de València genera més de 20.000 treballs directes i indirectes i que la Generalitat ha de ser sensible a aquesta institució i oferir tots els serveis dels que disposen des del CERBEF. El president de l'autoritat portuària de València, Aurelio Martínez, ha explicat que la capacitat de generació d'ocupació i de riquesa dels ports valencians és una de les seues principals fortaleses. La secretària autonòmica ha qualificat la reunió de molt productiva, ja que s'han abordat aspectes de formació, d'ocupació i de treball i prevenció de riscos laborals. En aquest sentit, ha avançat que pròximament mantindrà reunions amb les autoritats portuàries d'Alacant i Castelló. Canviem d'assumpte. El Patronat Provincial de Turisme de València participa en la Fira de Turisme que se celebra del 10 al 14 de febrer a la ciutat de Múnich, a Alemanya. València Turisme assisteix al certamen amb la resta de marques turístiques de la comunitat valenciana per a promocionar la província de València amb nous fullets editats en alemany. Segons la diputada de Turisme, Pilar Moncho, des de València Turisme volem promocionar i mostrar al mercat alemany les grans possibilitats de turisme actiu que ofereix el nostre territori, com senderisme, rafting i rutes de bicicleta amb BTT i a cavall. El certament va dirigit principalment al públic, però compta també amb una participació important de visitants professionals i premsa especialitzada. S'ha consolidat com la tercera fira de turisme més important en el mercat alemany. La fira té una superfície de 70.000 metres quadrats, on exposen 60 països. S'espera una afluència aproximada de 125.000 visitants. La fira es divideix en tres pavellons, el primer dedicat a la compra i l'exposició de bicicletes i a les darreres novetats per a la pràctica del ciclisme a tots els nivells. El segon exposa l'oferta de caravanes i càmpings i el tercer està destinat al sector turístic en general. El govern provincial de Castelló sol·licitarà a la Unió Europea que mantinga la protecció al sector de la ceràmica, assegurant la competitivitat de tots els sectors industrials en les relacions comercials entre la Unió Europea i Xina. Així, el pròxim ple de la Diputació debatrà dimarts que ve, 16 de febrer, la moció registrada pel grup del Partit Popular que sol·licita que la Comissió Europea realitza immediatament un estudi i avaluació completa sobre els efectes negatius sobre la indústria europea que tindria la concessió d'aquest estatus a Xina a causa de la venda de productes per sota dels preus de mercat amb la intervenció de l'estat xinès i la laxitud de la seva legislació mediambiental i social. El vicepresident provincial i portaveu popular Vicent Sales ha explicat que l'economia xinesa, que en aquests moments no està complint amb unes mínimes normes de regulació laboral ni uns mínims estàndards mediambientals, està fabricant a preu per sota de mercat i exercint un dumping que la Unió Europea no ha de permetre i, per tant, presenten aquesta moció per a instar a Europa al fet que defensa el taulell i els sectors econòmics espanyols de competències deslleials. I l'alcalde de Vilarreal, José Benlloc, i la regidora d'Esports i Salut, Sílvia Gómez, han presidit la Constitució del primer Consell Local de l'Esport de la Ciutat, un òrgan consultiu amb el qual l'equip de govern municipal vol donar veu als diferents col·lectius i sectors implicats en la pràctica de l'esport a Vilarreal. Un dels primers assumptes que Gómez ha posat sobre la taula serà la celebració de la nova gala de l'esport local. En aquest sentit, assegura que volen que siguin els mateixos clubs i col·lectius col·lectius relacionats amb l'esport els qui decidisquen quin tipus d'esdeveniment i de quins reconeixements volen lliurar en aquesta gala. El Consell Local de l'Esport està format per 24 membres, entre els quals es troben representants de tots els partits polítics amb representació municipal, clubs esportius de modalitats col·lectives i individuals, del Comitè Tècnic d'Assessorament de l'Esport Escolar, empreses de serveis esportius de la ciutat, AMPA dels centres educatius, socis del Servei Municipal d'Esports, equips de les lligues locals, participants en activitats esportives municipals i associacions de veïns de la ciutat. Ara anem cap a Borriana perquè l'Ajuntament de la ciutat ha aconseguit recuperar més de 450.000 euros d'avals per falta d'execució d'obres pendents de cobrament des de la legislatura anterior. Tal com explica la regidora d'Hissenda, Cristina Rius, en accedir al govern es trobaren amb que la confiscació dels avals per obres no fetes estaven paralitzats. Davant aquesta situació, la regidora es va marcar com un objectiu resoldre aquestes situacions per a poder desbloquejar l'execució de les diferències diferents obres. L'alcaldessa de Borriana, Maria Josep Safont, s'ha mostrat satisfeta amb la gestió realitzada. L'Ajuntament de Nules i l'Ajuntament de Moncofa han tractat en una reunió celebrada recentment la possibilitat de sol·licitar a la Diputació de Castelló millores al camí de les Serratelles. Així ha quedat establit en la reunió feta recentment entre l'alcalde de Nules, David García, i la regidora de platja, Maria Jesús Gabaldón, amb l'alcalde de la localitat veïna, Benceslau Alós, i el regidor d'Urbanisme de Moncofa, Pedro Sales. Així s'ha plantejat la possibilitat de demanar conjuntament a la Diputació de Castelló que elabore un projecte per a transformar el camí de les serratelles afegint una via de vianants i un carril bici que unisquen les dues platges. I és que els dos alcaldes han coincidit en paraules de l'alcalde de Nules en la importància que les dues platges estiguen unides a través d'un vial que avui en dia resulta perillós. Ara anem a conèixer totes les notícies de la demarcació de TV4 a la Vall d'Uixó. Amb la finalitat de contactar amb els municipis per a conèixer la seua realitat, el Partit Socialista de la Comunitat Valenciana ha organitzat unes jornades de proximitat interparlamentària. Per això, les coves de Sant Josep de la Baiduxó han rebut la visita de diputats a les Corts Valencianes i al Congrés. Aquesta mañana, diputats socialistes han visitat la d'Uxó dentro de les jornades de proximitat interparlamentària que organitza el Partit Socialista de la Comunitat Valenciana Con el fin de contactar con cada municipio y conocer así su realidad. En estas visitas participan diputados a las Cortes Valencianas y al Congreso a nivel nacional. En este caso a la Baiduxo se han centrado en visitar Les Coves de San Josep y una empresa de nanotecnología. Esta jornada de proximidad interparlamentaria que organiza el Partido Socialista del País Valenciano. Comptem amb la presència de diputats a Corts Valencianes i diputats al Congrés de Diputats a Madrid i el que estem fent arreu de tot el País Valencià és contacte en les poblacions, contacte amb els representants institucionals, en aquest cas concret amb l'alcaldessa i alguns membres de l'equip de govern per atindre aquesta informació directa del que és el que està passant-hi a la localitat. Hem volgut marcar en dos punts bàsics la visita a la vall ho hem anomenat la primera fase o la primera etapa d'aquesta visita, eh, la vall turística, per això estem ací avui si a les coves de Sant Josep, per a que vegin el potencial turístic que té la nostra població, i després també la vall innovadora i emprenedora, i anirem al polígon industrial a visitar una empresa de nanotecnologia, per a que s'enduguen una impressió de quina és l'activitat econòmica de la nostra localitat. Por su parte, Eric Campos, coordinador de diputados y senadores del Partido Socialista de la Comunidad Valenciana, se ha centrado en el apoyo económico que necesitan los pueblos de la comunidad, dado que considera que han estado marginados. Desde el Partido Socialista, que tenía no que recolzar a los municipios de la comunidad en inversiones desde el Gobierno de España. en sufrido una martinación constante por parte del Gobierno de Rajoy, pero tal lo que necesitemos es un cambio de Gobierno. la comunitat ha plegat a tindre un 50% menys d'inversió respecte a lo que invertia el Partit Socialista, el govern de Zapatero. Però no només això, sinó que la discriminació cap a Castelló, la província o la vall o la comunitat en general es veu perfectament en la inversió per habitant, quan estem precisament en a un 40 per baix de la mitja nacional. Per tant, no és que no n'hi hagi diners per invertir, és que n'hi ha menys diners per invertir a la comunitat. I els responsables són el Partit Popular d'Espanya, però també el Partit Popular de la Comunitat Valenciana i els líderes locals que callen front a aquesta discriminació. Un exemple és l'actuació que tenim ací, en el riu, a la voreta de les coves o els humedals d'Almasora o també la costa. No? És una reducció brutal les inversions i en el cas concret de la Confederació Hidrogràfica eh, el que veiem és que han eh, de ser els ajuntaments els que afronten eh, inversions que són de la pròpia confederació i per tant és menys diners que es poden tindre per a invertir en altres coses que siguin competència directa de l'Ajuntament. Per tant, reclamem aquest canvi. En la costa, en aquesta comarca, també necessitaven actuacions, de fet en tota la província, la inversió que ha posat el govern és ridícula, no dona ni per actuar quan hi ha un temporal, i en el cas dels humedals també estem molt afectats perquè va haver un conveni que va fer el govern d'Espanya socialista en la Generalitat, però donat que la Generalitat no havia posat la seva part ni ha justificat les seues inversions, està paralitzat, però morat, en per reclamat els socialistes, Susana Ros, com a diputada, havia reclamat que aquest conveni es retomara, havia reclamat via eh, esmenes els pressupostos generals de l'Estat de 2016 i ja, els darrers anys també, inversions a la costa i també inversions a la Confederació. Per tant, des del Partit Socialista reclamem acabar en la marginació que m'ho ha portat el Partit Popular d'Espanya, de en la complicitat del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, més liats en els seus lios interns i corrupcions i despilfarros que defendre els interessos dels ciutadans i, per tant, això és el que avui reclamem en aquesta visita a la comarca. En cuanto a José Muñoz ha indicado que en la hi hay algo fundamental en estas visitas, como es la inversión en la localidad perquè considera que la ciutat debe tenir un paper molt important a nivell autonòmic. Anem sí, a, a la Vaiv dins de les jornades parlamentàries en què els diputats autonòmics estem baixant el territori per dues coses fonamentals, explicar els eixos de, del govern eh, de progrés que després del 24 de maig i, en segon lloc, també saber les necessitats que tenen els diferents localitzats de, de la Comunitat Valenciana. I així, en el cas de la Vall d'Ussó, Eh, n'hi ha dues coses fonamentals. La primera és la inversió d'aquest govern eh, en la pròpia en la, en la localitat perquè pensem que, eh, que la Vall d'Ussot ha de tenir un paper molt important dins de la comunitat valenciana i tenim eh, diferents casos. El primer és el cas de les, del passeig de bicicleta que n'hi ha entre les coves de Sant Josep i la, pròpia, i la pròpia ciutat que el Consell aquest any en els pressupostos ha invertit més de mig milió d'euros. El segon cas jo crec que és un, un exemple de lo que va ser la política del Partit Popular i com, com estem en un temps nou, que és la inversió de vora 3 milions d'euros en l'Institut d'Honori, que estem, com sabeu tots, estan barracons i el que volem és que tinguin la necessitat o tinguin la, la possibilitat dels estudiants d'estudiar en condicions com pertoquen. I el tercer cas és, és, són els 600.000 euros per, al nou, bueno, per a la remodelació del, del, del centre de salut de la Vall d'Urso. Són tres eh, inversions que jo crec que són paradigmàtiques del que és el, el nou temps polític, com és el cas de l'educació, com és el cas de la sanitat i com és el cas de eh, la inversió en turisme i patrimoni que pensem nosaltres que com toca. I dic com toca perquè el que hem sent acostumat a ser la Comunitat Valenciana durant els anys del PP és als grans esdeveniments, que pareixia que no ens costaven diners i que anaven a col·locar a la Comunitat Valenciana en el mapa i el que hem trobat és que la Fórmula 1 al final sí que costava diners, que moltes d'aquestes grans esdeveniments el que anava darrere eren comissions per a membres del Partit Popular i per a la pròpia eh, per al propi partit mitjançant financiació il·legal en B i el que està fent aquest Consell és canviar aquest paradigma de turisme el no, que volem és un turisme de qualitat, un turisme que sigui de patrimoni, en el cas de les, de les grutes jo crec que si sí, de les coves és, una, és, una, és un element prou, prou paradigmàtic, també prou simbòlic, i el que volem així, en aquest nou Consell és invertir en el turisme que fomenta el patrimoni, que fomenta la proximitat i que fomenta el desenvolupament sostenible. Pensem que l'època dels grans esdeveniments ja ha acabat, pensem que l'època de la corrupció i el malbaratament dels recursos econòmics també ha acabat, i el que volem és apropar la política a la ciutadania, apropar la, la, la política a les localitats i sobretot invertir en allò que genera riquesa per a tot el món, no per a uns pocs. I jo crec que en el cas de, del patrimoni històric, artístic i material de, de la Vall d'Usó, en el cas també de les coves de, de Sant Josep, són un, un clar exemple. I el Consell sempre estarà darrere, i el grup parlamentari socialista, darrere d'aquestes inversions que fomenten el turisme de qualitat i que fomenten la riquesa per a tot el món. Finalment, l'alcaldessa Tania Baños ha agradecido aquesta visita i ha detallat algunes de les inversions realitzades en la ciutat. De conviure en els nostres diputats, tant autonòmics com a nivell nacional, a nivell del Congrés a Madrid, eh, per tal de fer un recorregut per les, per les ciutats de, de tot el territori que puguem comprovar de primera mà quines són les nostres necessitats puguin conèixer el territori i puguen ajudar-nos en la nostra tasca de, de demanar per als ciutadans i ciutadanes de, del nostre poble, no? de la Vall d'Uixó. Aleshores, en primer lloc, com, com no agrair a, a tots ells per haver vingut fins a a dedicar tot un dia complet a la nostra ciutat i, i sobretot pues, ajudar-nos a reivindicar el que ens pertoca. No? Estàvem comentant, estava comentant tot el treball que hem fet en el riu sense l'ajuda i ho lamentem així, de la Confederació Hidrogràfica, que depèn del govern d'Espanya, i així i això és una mostra més significativa si cal de la necessitat d'un canvi de govern a Madrid, no? al govern d'Espanya. Així que m'alegrava avui al llegir les notícies de veure que Esquerra Unida i Compromís donen passos endavant per arribar a acords per tal que un canvi sigui possible al nostre país per tal de que a la vall també s'afecte qüestions com aquestes. No? I, I lamentable que partits com Podemos pues, encara estiguin pensant en, en excloure a gent, en no sumar per tal de, de que aquest canvi necessari es produïsca i aleshores espere que, que el camí sigui l'adequat per tal de que es produïsca el canvi de govern que com dia també s'afecta directament a la nostra ciutat. No? Sabem que la Confederació mentre negava l'ajuda per a netejar el riu pues, han estat gastant, han imputat a la presidenta de la Confederació, en el Ministeri d'Agricultura eh, han anat a la presó els encarregats per el cas Aquament, no? que també han col·laborat en la base que tenim així a la nostra ciutat. Aleshores, mentre ells es dedicaven a un niu de corruptela, pues nosaltres eh, hem plantat damunt de la taula un pla d'ocupació per tal d'ajudar a la neteja del riu i d'ajudar a la gent que pitjor ho està passant a la nostra ciutat. No? Després, tot això, eh, com dia, una ajuda també del govern de la Generalitat Valenciana, eh, el carrer el carril bici que s'està construint, pense que cosa de mig any el podrem, el podrem inaugurar per tal de connectar el nostre paratge en l'aqueducte que tenim i, i, que la gent pues, pugui baixar al nostre centre històric per tal de comprovar tot el nostre, tota la nostra cultura i tota la nostra tradició com a poble i es suma a totes les reivindicacions que s'estan fent ací a nivell de, del paratge. No? Hem talat els sabre, hem reestructurat la taquilla i són xicotetes coses que, que eren necessàries i que mai s'havien fet. No? I després, eh, tot això, com dia el diputat, pues, se suma a l'ambulatori, se suma a l'Honori Garcia, que esperem que a final d'any puguem inaugurar i que sí que es tornen a tindre una educació com cal, en un edifici com cal, i que no, eh, també hem vist el niu de corruptela que n'hi havia al voltant de CIEXA, al voltant dels centres educatius públics. No? Aleshores, pues, bueno, jo penso que és un moment d'obrir la dignitat a la política, i, i en això nosaltres, el Partit Socialista, pues, tenim molt, molt a vora i molt que dir. No? I aleshores pues, pues, bueno, hem fet un xicot de repàs, li ensenyarem la vall, ensenyarem el nostre potencial turístic que tenim i després visitarem una empresa també eh, innovadora que tenim a la nostra ciutat perquè és la nostra gran aposta que volem fer en els propers eh, quatre anys de legislatura. No? Volem apostar per les empreses innovadores que creen un valor afegit a la nostra ciutat, que creen economia, per tal d'apostar per aquest canvi de model productiu tan necessari a la nostra ciutat. No? I en això eh, volem, ser, volem reivindicar que aquesta és es la nostra aposta visitant una de les empreses innovadores que tenim a la nostra ciutat, que es quede la que tenim i que vinguen de noves per tal de canviar i de potenciar la nostra economia. El proper diumenge se celebra al Fondeguilla la cursa per muntanya Samaruc. Els participants recorreran 21 quilòmetres en la categoria absoluta, una prova que s'inclou en la lliga de carreres per muntanya de la Federació Valenciana. Al Fondeguilla acogerà este próximo domingo 14 de febrero la cursa per muntanya Samaruc, que saldrà a les 9 de la mañana des de la plaça de l'Ajuntament. Una cita que regressa a este municipio Pues ya se celebró en otra ocasión para recorrer este trayecto de 21 kilómetros en la categoría absoluta y de 11 kilómetros para los menores. Esta prueba se incluye en la Liga de Carreras por Montaña de la Federación Valenciana y se organiza en colaboración con AMIX de la Volta al Terme de Fondeguilla y también el Consistorio. La llegada también está situada en la misma plaza del Ayuntamiento. La prueba fue presentada en un acto que tuvo lugar en el edificio multifuncional. i a la que ha assistit l'alcalde Salvador Aguilella. Una carrera que ja se va fent molts anys en, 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 la comunitat valenciana i per tant, eh, des de que tenim pues, pues, estos, estos clubs eh, així en, en el municipi del Font de Guia, pues, eh, com no pues, som un referent en la comunitat a nivell de, de carreres, a nivell de proves, com bé tenim així darrere ja ha pogut dir dir Àngel ens pues, eh, han anomenat la, la carrera més, més, més important la, la, la més bonica eh, d'Espanya per tant eh, és, és un orgull el, el poder pues, com a alcalde eh, dir a, a la gent, a la, als veïns als municipis del voltant pues, que tenim aquesta carrera de 30-50 quilòmetres que hem sigut la, la, la millor en guanyen en el 2015, per tant com estic dient eh, ja fa anys que venim fomentant tant clubs de muntanya del municipi com, com des de l'Ajuntament doncs, tots aquests actes, aquestes càrreres i en guany comencem en esta, en esta cursa, en esta segona prova de la comunitat valenciana puntuable eh, el 6 de febrer seguirem en el circuit de, de la Diputació i si no recorde mal l'han canviat però el dia 26 o 28 de maig eh, també tindrem una, una carrera que passa per, per al Font de Guilla de, 106 quilòmetres i per tant com, com he dit pues, eh, un orgull el que el Font de Guilla siga un referent en totes aquestes carreres així si tenim perquè tota la gent pues, vinga i disfrute d'aquestes paratges, d'aquestes magnífiques eh, terres que tenim així en el municipi i com no pues, també pues, destacar aquesta eh, prova que té aquest nom emblemàtic de, del Samaruc així en el municipi de, del de Font de Guilla tenim aquest peixet i aquest i se samaruc que com, com he dit, des poques pobles com ahir hem vist que poden tindre i que tenen i se peix i per tant, per pues res, jo des d'ací eh, com, comunicar i convidar a totes a tota la gent que siga amant de, de totes aquestes carreres amant de, de la naturalesa que ací en el poble de, del Fondeguilla, pues tenim per a tots per a que vinguen eh, a disfrutar d'estos magnífics paratges que tenim Ja per concluir, la fecha és el dia 14, no? Sí, eh, esta és es la la primera que dices voltes que he dit que fem assí al poble i el dia 14 de febrer, pues des de convidar a a, tots a que vinguen a disfrutar, esperem tindó un dia magnífic, que la gent no tinga ningú incident, que és lo, lo principal i i de lo que se trata i que disfruten i que pues vinguin quan vulguin, quan vull anar al, al, municipi de Font de Guia a disfrutar d'aquests magnífics paratges. La salida serà a les 9 del matí en la plaça de, de l'Ajuntament. Moment ara de conèixer tota l'actualitat de la nostra demarcació a Segorb. Un total de 576 famílies de Segorb es beneficiaran del programa Xarxa Llibres, un programa orientat a la creació d'un banc públic de llibres per als escolars. El pagament de l'ajuda es divideix en dues fases, la primera per un import de 100 euros que ja s'ha començat a pagar a les famílies segorbines. 576 es el número de familias de Segorbe que se beneficiarán del programa de gratuidad de libros Charcha Libres tras finalizar el plazo de presentación de solicitudes el pasado 29 de enero. El consistorio ha comenzado ya a ingresar a las familias el primer pago de las ayudas correspondiente a 100 euros. La Concejalía de Educación del Ayuntamiento de Segorbe, dirigida por Mercedes Pérez, fijó un plazo de dos meses para que las familias de los escolares tuvieran tiempo suficiente para presentar sus instancias. Así pues, el 3 de diciembre hasta el 29 de enero se registraron 580 solicitudes y tras comprobar los requisitos establecidos serán 576 las familias beneficiarias del programa. Esta iniciativa está cofinanciada por la Consellería de Educación, el Ayuntamiento y la Diputación, aportando cada institución el 33% del importe. Dado que el programa Charcha Libres está orientado a la creación de un banco público de libros, las ayudas se se dividirán en dos fases. La primera por importe de 100 euros a la parte proporcional del gasto realizado que ya se ha comenzado a pagar y la segunda al finalizar el curso, cuando se devolverán a las familias otros 100 euros a la entrega de los libros en las debidas condiciones. El importe total al que asciende el primer pago de las ayudas concedidas es de 57.099 euros con 75 céntimos. La concejala Mercedes Pérez ha afirmado que cualquier iniciativa que se tome en favor de la educación Educación es positiva. Se sienten orgullosos de poder favorecer la educación de los jóvenes, ya que es la primera vez en la historia que todos los niños valencianos tienen la oportunidad de contar con la gratuidad de los libros escolares y la posterior creación de un banco de libros público. Además, ha manifestado que el Ayuntamiento de Segorbe siempre va a velar por la educación, que es la base de todas las cosas. Anemara Beure que pasa a veure passa la resta de poblaciones de la Comunidad Valenciana. El secretari autonòmic de Medi Ambient, Julià Álvaro, ha participat en la plantació de bosc de ribera al llit del riu Xúquer. En la seva visita, Álvaro ha aprofitat per llançar un missatge de tranquil·litat davant la plaga processionària així, com també del mosquit tigre. El secretari autonòmic de Medi Ambient, Julià Álvaro, ha estat a la ciutat d'Alzira per participar de la plantació de vegetació de ribera que ha tingut lloc al llit del riu Xúquer i que s'emmarca dins del mes dedicat a l'arbre. I fer això, una plantació de cara a anar en la cosa efectiva recuperant el que és el, el bosc de ribera autòcton i per tant el que d'alguna manera li dona valor a la zona i al mateix temps també un poquet en la línia esta obrir, no? obrir l'espai a la ciutadania per tal de que pugui gaudir d'un lloc agradable, un lloc de, de plaer, que és el que realment és el medi ambient. No? L'acció que ha tingut lloc al sector Canya a la Canya forma part del projecte de l'Ajuntament d'Alzira de fer una ciutat més sostenible i que mira el riu. Per a que, d'alguna forma, la ciutat deixi ja de viure des que n'és el riu. Això és una qüestió fonamental. Projectar la imatge de la visió d'Anei Verd, que comença pràcticament eh, així en el riu, en el passeig fluvial, Aprofitant la seva visita a la ciutat, Álvaro ha llançat un missatge de tranquil·litat davant la plaga de processionària que a causa de les altes temperatures està proliferant a les zones de muntanya, parcs i jardins. Però sí que sabem que en aquestes zones periurbanes això genera aquestes molèsties per part de la ciutadania i això és un poquet en el que s'està treballant. Nosaltres estem ara en, en la fase de posar en marxa, que jo crec que això estarà ja en marxa a partir del dia al voltant del 15 de febrer de les brigades de plagues dins de la conselleria, que això és una cosa que, que es contracta o que s'encontra encomana a l'empresa a l'empresa Baersa i en això estem. Jo crec que s'ha de fer una, un toc d'atenció a la gent en el sentit de que sabem que això és aixina, sabem que està passant, sabem que l'augment de temperatures no ens ajuda, però també diguem, diguem llevar-li tot el que és la situació d'estat d'alarma, perquè això és una cosa que ha passat històricament, que ha passat sempre i que els pins estan més que acostumats a passar aquest tipus de l'abril. D'altra banda, Álvaro ha manifestat la necessitat de treballar conjuntament amb totes les administracions per posar en marxa un pla d'informació i prevenció del mosquit tigre. Quan es parla ara de la preocupació pel mosquit tigre, el primer que s'ha de dir és que en aquests moments no tenim mosquit tigre. Vull dir que es parla del mosquit tigre, però és que el mosquit tigre ja estiga. Estem en febrer i no hi ha mosquit tigre. Sí que sabem que l'augment de temperatures una vegada a més s'ha de dir a Xina, però és que quan parlem de canvi climàtic, avui o així de València hi havia 15 graus de temperatura a les 9 i mitja del matí. No? És a dir, que aquesta situació és evident que genera, genera unes determinades, té unes determinades conseqüències i això genera unes determinades incomoditats aquest estiu passat es van passar aquestes incomoditats i nosaltres el que tenim clar és que les nostres competències estan limitades a una tasca de suport i d'informació als ajuntaments, en això anem a implicar-nos, per això anem a posar en marxa diferents tipus de programes d'informació i de coordinació tant amb les diputacions com amb els ajuntaments com amb les mancomunitats. En acabar la plantació simbòlica al riu, el secretari autonòmic de Medi Ambient ha visitat el paratge de la Murta i la Casella, on es vol projectar una aula natura i centre d'interpretació. Més coses. La Junta de Govern de la Diputació de la Canta ha estrenat itinerància per les localitats de la província a Ibi. Es tracta de la primera volta en la història en què es materialitza aquesta iniciativa, encaminada a apropar l'ens provincial a totes les poblacions per a escoltar millor els seus problemes. La Diputació de té la seua seu habitual a la capital provincial, però la nova legislatura ha portat també nous aires de canvi en este sentit. Este òrgan s'encarrega de subvencionar bona part de les obres i programes que es duen a terme a bona part de les poblacions que composen la província, especialment les més menudes. Però ara la nova Junta de Govern de la Diputació ha pres una mesura encaminada a apropar la institució a les localitats que estan sota la seva influència, començant per celebrar la primera Junta de Govern fora del Palau Provincial. L'esdeveniment ha tingut lloc al Saló de Plenaris d'Ibi i ha sigut qualificat com a històric, ja que mai abans l'equip gestor de la Diputació havia celebrat una junta fora de la capital. La Junta ha comptat amb tots els alcaldes de la zona, que han pogut solventar dubtes de primera mà, i a la d'IBI en seguiran moltes més a diferents poblacions de la província amb caràcter mensual. Hem tenido en Ibi la primera reunió itinerante de la Junta de, de Gobierno Provincial, Hemos tenido la reunión con algunos eh, presidentes de asociaciones vecinales y también con los alcaldes y algunos concejales de la comarca de Alcoyá Comtat y de la Folla de Castalla. Lo que queremos es estar cerca de los pueblos, atender sus necesidades y que sientan los alcaldes y los concejales que están en contacto directo con los ciudadanos que la institución provincial es la Diputación de los Pueblos, que se preocupa del bienestar de las personas que viven en los pueblos de la provincia de Alicante. Vamos a seguir trabajando en adelante para que la provincia siga creciendo, para mejorar nuestro entorno medioambiental, para ser más sostenibles y también para mejorar el bienestar de las personas que viven en nuestra provincia y generar oportunidades, porque esa es la principal tarea que tiene la institución provincial. Y muy especialmente a seguir generando puestos de trabajo, que es la prioridad y es la primera necesidad que tienen las personas que viven en España, en la Comunidad Valenciana y en el conjunto de la provincia de Alicante. Generar puestos de trabajo, generar oportunidades, porque esa es la mayor responsabilidad que tenemos hoy quienes ostentamos cargos de responsabilidad en las instituciones públicas. La visita de la cúpula de la Diputació també ha valgut per a comprovar l'estat de les obres que subvenciona l'ENS a diferents poblacions, en aquesta ocasió de la Folla de Castella. Així, Sánchez ha visitat els treballs de l'estadi Climent o la rotonda dels Reis Mags que val d'entrada des d'Alcoi cap a Ibi. A més, el president de la Diputació també ha visitat abans Tibi, on ha sigut testimoni dels treballs sufragats per la institució que comanda, entre ells el nou centre integrat, la reforma de l'antic Ajuntament o el mirador de la Torreta. en la línea de escuchar a la gente escucha activa y de trabajar con participación ciudadana queremos construir la provincia que queremos y la provincia que soñamos entre todos da igual el color político da igual si es el alcalde de un pueblo pequeño de un pueblo mediano o de una gran ciudad todos juntos podemos construir la provincia que necesitamos y la provincia que soñamos para el futuro y para dejar en herencia un lugar mejor para vivir a las futuras generaciones. Queremos que la Diputación se adapte a los nuevos tiempos. Hoy la gente exige de las instituciones públicas más cercanía, que le permita a los ciudadanos más participación y en consecuencia que trabajemos juntos, de la mano, que acerquemos la distancia que luchemos contra esa desafección que existe entre las instituciones y los ciudadanos. Y la mejor manera de hacerlo es con participación, haciendo y permitiendo que la gente se sienta partícipe de la institución, que se sienta partícipe de las decisiones que se toman. Por eso queremos hacerlo con participación ciudadana, por eso queremos hacerlo con decisiones compartidas y por eso este eh, importante avance que hemos hecho con esta iniciativa, que es... todas, eh, todos los meses vamos a estar en una comarca distinta, atendiendo a las asociaciones vecinales, abriendo la diputación al público y muy especialmente a los responsables públicos del municipalismo de la provincia de Alicante. Amb aquest tipus d'iniciatives, la Diputació d'Alacant pretén frenar el despagament existent de bona part de les poblacions amb aquest tipus d'institucions. I anem ja a conèixer tota la informació de l'horatge. Per a este divendres tindrem intervals nuvolosos amb precipitacions dèbils en l'interior, sense descartar que es puguen donar a la resta de la comunitat, això sí, de forma més aïllada i ocasional. Temperatures en descens, excepte a la costa, que es mantenen sense canvis, o en ascens, sobretot a Castelló. El vent bufarà de l'oest moderat a fort, sobretot a l'interior de València i Castelló, on s'esperen ratxes molt fortes. I fins a si l'informatiu d'avui. Moltes gràcies per la seva atenció. Molt bona nit i fins demà.